La cultura és com el menjar, és com el viatjar, és com el nutriment de l'esperit. El alimento del alma, ¿no? Del espíritu. Yo creo que es algo que necesitamos como el comer o como el respirar. El cultiu de l'ànima i quelcom que ens ajuda a ser millors persones i, per tant, si som millors persones, podem treballar per una millor societat. La cultura és viure, és somiar, és experimentar. Per mi la cultura és la possibilitat de nodrir aquesta eina que tenim els éssers humans, que és el pensament, en direcció a la llum i no a la foscor. És el món de les idees, és el món de l'esperit, diguéssim, és la nostra humanitat. Ara t'ensenyaré com està la cultura. Perquè a la majoria de països d'Europa l'IVA no és tan alt, no? I sobretot en un moment de crisi, és que és una contradicció gran. Fins i tot a França l'IVA cultural és molt més baix i segons quins espectacles que volen socialitzar i que vulguin que estiguin a l'abast de la gent tenen subvencions per l'Estat i l'IVA és de l'1,5%. I què millor que comprar ous i pomes per poder gaudir de la cultura, que hauria de ser una cosa superassequible per tothom. Trobo genial, trobo una proposta molt divertida. Ho trobo estupendo. Me parece fantástico. Es buenísimo. No vas a quitarme las ganas de generar y de proponer y de hacer cultura, y ya me buscaré la manera. 21%. Para hacer lo que hacen, tienen que matar parte de su humanidad. Que costi tant anar a un concert no té cap mena de sentit, però estaria bé que realment no fos necessari.